La multiplicació de casos en què polítics d'àmbit local abandonaven els seus partits per a passar a formar part d'altre va motivar al 1998 l'aprovació del Pacte Antitransfugisme. Aquesta eina estava plantejada com a un fre a comportaments poc ètics dins la política que podrien desestabilitzar una determinada institució. Un quart de segle després, i a pesar d'aquest pacte, encara existeixen exemples de transfugues que, amb les seues actuacions, han arribat inclús a tombar governs. Ara, el procés de reconversió de Ciutadans ha motivat l'eixida de dos dels seus diputats amb responsabilitats de govern a la Diputació d'Alacant. Es tracta de la vicepresidenta Júlia Parra i del diputat d'Infraestructures Javier Gutiérrez, que han abandonat la formació taronja per a passar al grup de noscrits. No obstant, segons ha confirmat el president de la Diputació, Carlos Mazón, tots dos mantindran tant les seues responsabilitats al govern provincial com els seus assessors, si la llei ho permet. Des de la coalició de govern provincial consideren que és Ximo Puig qui ha provocat aquesta situació atraient a Ciutadans a l'òrbita del tripartit en Generalitat. Tanto Javier Gutiérrez como Julia Parra han desarrollado un trabajo ejemplar cumpliendo en todo momento los acuerdos a los que llegamos en el pacto de gobierno. Ellos no han cambiado, ha cambiado la cúpula de Ciudadanos, que para poder servir a Ximo y sus socios deben pagar el peaje de intentar desestabilizar a esta diputación. Por este motivo, este equipo de gobierno se va a mantener unido y cohesionado durante los dos meses que restan de legislatura. Y lo vamos a hacer cumpliendo escrupulosamente en todo momento la ley y el reglamento de la Diputación. Los técnicos, tanto del Departamento de Personal como Secretaría de Intervención, han iniciado los trabajos para regularizar, repito, conforme a ley y al reglamento de esta Casa y no conforme a los deseos de la oposición, todo lo que atañe a los diputados y los asesores que están adscritos a sus áreas. PSOE y Compromís no pueden dar lecciones absolutamente de nada y menos de transfugismo. Des de l'oposició que representen PSPB i Compromís han qualificat els dos diputats provincials que han deixat Ciutadans com a transfugues, motiu pel que han amenaçat amb iniciar accions legals davant del que consideren un cas de corrupció permès pel propi Mazón. El temps límit per a que Parra i Gutiérrez renuncien als seus càrrecs en les provincials via plenari acaba avui. En cas de no ser així i que els assessors d'aquests polítics no deixen de percebre els 400.000 euros que costen els seus salaris a l'any, les dues formacions opositores portaran el cas als tribunals. Dos coses, fonamentalment. Una, a Javier Gutiérrez i a Julia Parra, su renuncia a les actes com a diputats de la institució provincial i al senyor Mazón, que proceda al cese de todas sus competencias a los dos diputados transfugas y el cese de todos los asesores que tienen corruptos en este caso como transfugas son Javier Gutiérrez y son Julia Parra y el corruptor es el señor Mazón que ha permitido este salto a los no adscritos de los dos diputados con promesas de mantenerlos en sus puestos y en sus responsabilidades. Aparte de deshonesto por faltar al respeto democrático en la institución provincial, el señor Mazón podría estar cometiendo un delito si no actúa inmediatamente y cesa a todos los asesores de la señora Parra y del señor Gutiérrez. Diputació ha posat el seu personal jurídic a treballar per tal de mantenir tant dels dos diputats ara no adscrits com els seus assessors en nòmina. El darrer cas sonat i relacionat amb aquest de la muntanya va tindre lloc la passada setmana al Partit Popular de Muro.